Sí, ya. ¡Arriba! No, no, no.
Puixarà abans. Si tu no estàs allà, davant de mà, Vamos, a Málaga. Málaga. Rojo. Sí. Arriba. Carlos.
Diego, per ser el primer partit de Lliga. Collons. L'any passat com van quedar. No van arribar, no es van creuar. Fa 2 anys. També hi ha fa 2 anys. Però tinc molt bé. El que més m'agrada és la fusió que hi ha. Però una barbaritat, Això m'encanta. És el que més m'agrada de tot el partit, la pressió que estan fent. Molt bé, molt bé. Sí. Ya ha tocado. Va a pillar. Allá, aquí.